Segur que avui hi havia núvols i no he mirat en l'aire tot el dia que veig cares i pedres i les soques dels arbres i les portes per on surten les cares i tornen a entrar. Mirava de prop, no m'aixecava de terra. Ara se m'ha fet fosc i no he vist els núvols. Que demà me'n recordi. L'altre dia vaig mirar en l'aire i enllà de la barana d'un terrat una noia que s'havia rentat el cap amb una tovallola damunt les espatlles s'anava passant una vegada i 10 i 20 la pinta pels cabells. Els braços em van semblar branques d'un arbre molt alt. Eren les 4 de la tarda i feia vent.